Com adjuntar documentació en la sol·licitud de preinscripció. Per adjuntar la documentació a la sol·licitud de preinscripció, clica a la icona que hi ha al costat de cada document. S'obrirà una finestra perquè cerquis el fitxer en el teu dispositiu. Selecciona'l i després clica a l'opció Obre. En la pantalla de la sol·licitud veuràs l'arxiu adjunt. Hi pots escriure el nom al camp Descripció. Tot seguit selecciona Afegeix el document. És molt important que cliquis a la X per tancar la finestra i tornar a la pantalla de la documentació. Veuràs que el document s'ha afegit correctament. Recorda que has d'adjuntar obligatòriament tots els documents marcats en negreta. Quan els hagis afegit, marca la casella de declaració de dades i envia la sol·licitud. Tot seguit apareixerà un missatge per confirmar de nou l'enviament de la sol·licitud. Un cop fet, en rebràs la confirmació al teu correu electrònic. Preinscripció en línia. Departament d'Educació.